El PEN català, la plataforma de projecció internacional de la literatura catalana, també té la funció de defensar la llibertat d'expressió i els escriptors amenaçats. Ara farà aquesta funció amb un escriptor palestí. L'acollirà a Barcelona, que és una de les 60 ciutats refugi que hi ha al món, perquè pugui preservar la seva vida i miri de continuar la seva obra. Al camp de refugiats de Can Yunis tothom sap que Bassem Alnabris marxa a Barcelona. Estan contents per ell perquè saben que aquí pateix i no pot desenvolupar la seva feina lliurement. Al juny del 2009, després de publicar un article on criticava durament Hamas, la seva casa va ser bombardejada. Ell mateix i alguns familiars van resultar ferits. Mai s'ha sabut qui ha estat l'autor d'aquest atemptat, però ell sap que qui va planejar l'atac va ser per fer-lo callar. Alnabris és considerat un intel·lectual de primera línia, ha publicat 8 llibres i molts articles i actualment escriu pel diari electrònic basat a Londres, El Haz. Durant la seva estada a Barcelona, convidat pel PEN català com a escriptor acollit, pensa fer un llibre de viatges. Viatjar és un somni per mi, i anar a Barcelona és el somni fet realitat. Avui tampoc hi arriba electricitat a casa seva. La cortina ben oberta de la llibreria deixa entrar la potent llum del sol de Gaza. Centenars de llibres, sobretot de poesia, guarneixen les parets. El doble setge que l'ofega l'israelià i el dels fonamentalistes de Hamas li afecta la seguretat i també la creativitat. Hamas mai m'ha respectat com a escriptor independent. Volen que estigui callat, que si no estic amb ells, si més no faci soroll. Però jo continuo escrivint. Els escriptors palestins vivim en la tragèdia, però al final aquesta tragèdia es converteix en la nostra força per escriure, encara que això en suposi molts càstigs. A Barcelona tindrà un pis i diners de butxaca, aprendrà català i es relacionarà amb el món intel·lectual de la ciutat, però no hi podrà portar la família. Albert Alfa, TV3, Can Yunis, Gaza. I fins aquí el repàs informatiu d'aquest Telenotícies, molt centrat avui en qüestions econòmiques com la reunió de l'Eurogrup que tindrà